Molt bones a totes i tots i benvinguts un dia més a Nintendo Hype. Sóc el Rodo i avui us porto el noticiari del mes de maig. Avui vinc força carregat, ja que ha sigut un mes de moltes notícies interessants, així que prou xerrameca i som-hi, que comencem! El passat 29 d'abril sortia per la consola híbrida el Nintendo Switch Sports, un joc que ja s'ha convertit en un clàssic de la consola, i és que els seus números de ventes l'avalen. Japó, Regne Unit i l'eShop de Nintendo ens demostren amb els grans nombres de ventes que els jugadors i jugadores tenien ganes que la sèrie Sports arribés a Switch 15 anys després de la seva estrena per a Wii, que va revolucionar milions de sales d'estar de tot el món. Esperem que segueixi gaudint d'èxit i que repensin el fet d'afegir algun esport més a banda del golf, que ja sabem que arriba a la tardor d'aquest 2022. L'exhibició americana de videojocs, inaugurada el 2015, ha anat afegint més i més jocs al seu Saló de la Fama. Aquest 2022, el museu ha incorporat un dels jocs més estimats i més revolucionaris que hem tingut al catàleg de Nintendo. Sí senyors, The Legend of Zelda, Ocarina of Time, s'ha guanyat un lloc en aquest Saló de la Fama, i tots sabem que motius no n'hi falten. Recordeu que si sou subscriptors del paquet d'expansió de Nintendo Switch Online, aquest jocàs està disponible al catàleg de la consola virtual. Ja sabeu que en aquesta casa ens agraden molt els numerets, i especialment quan fan referència a Nintendo. Per tal de no marejar-vos massa, us vinc a comentar que al Twitter de Nintendo Hype hi podreu trobar un enfilall explicant els moviments econòmics de l'últim quart fiscal de Nintendo. Tot això acompanyat d'imatges, explicacions i curiositats. No us ho podeu perdre, i és que Nintendo està pulveritzant tots els rècords de ventes. Si d'alguna cosa no tinc dubtes, és del gran èxit que tindrà el Mario Strikers Battle League Football, que arriba el pròxim dia 10 de juny a les botigues. Últimament n'hem pogut conèixer novetats, com els personatges jugables, que en un principi en seran 10. Mario, Luigi, Peach, Bowser, Stella, Toad, Yoshi, Wario, Waluigi i el meu estimat Donkey Kong. I hem pogut veure també un extens trailer gameplay, i a més, finalment s'ha compartit també un partit complet d'aquest títol. De fet, aprofitaré per fer una mica d'autopromoció, però al meu canal en podeu trobar un interessant vídeo de curiositats, i és que se'ns va mostrar molta xitxa. Per mi, abans de sortir, el nou Mario Strikers ja és el joc de l'estiu. Ara només queda esperar a que no defraudi. I passem ara a parlar d'una de les joies que també ens arribarà aquest estiu, ni més ni menys que el Xenoblade Chronicles 3, del qual hem anat informant els noticiaris de manera periòdica. Sembla que Nintendo està molt interessada en crear hype pel joc, ja que de tant en tant ens comparteixen trailers, vídeos informatius i imatges a través de les xarxes socials. Fins i tot a mi, que no he sigut mai gaire fan dels JRPG, m'està fent entrar ganes de comprar-lo. Però no tot podia ser bo, ja sabeu que alguna notícia desagradable ha de caure, si no, no seria jo. La pròpia pàgina de Nintendo Espanya ha compartit un comunicat on se'ns indica que, en cas de reservar l'edició col·leccionista del joc, tot i que rebrem el Xenoblade Chronicles 3 el dia del seu llançament, que recordem és el 29 de juliol, els extres d'aquesta edició no arribaran fins ben entrada la tardor. Això succeirà a tota Europa, i de moment doncs se'ns desconeixen les causes, però el fet de comprar una edició per fascicles a mi personalment no m'acaba d'agradar massa. Esperem que sigui més aviat al setembre i no a finals de novembre. Les fabuloses tortugues ninja ens sorprendran de bon grat aquest any amb el llançament de dos jocs que ja hem comentat en aquests noticiaris. Tot i que encara no en coneixem la data exacta, sí que es comencen a veure gameplays del que promet ser un dels beat'em up més importants dels temps recents. Gaudiu del que veieu de fons, que de debò que és una passada el bonic que arriba a ser i les ganes de provar que tinc aquest Teenage Mutant Ninja Turtles Shredder's Revenge. La veritat és que és brutal. Creieu que arribarà una versió de prova per la Nintendo Switch? Jo, personalment, ho espero amb candeletes, a veure si estem de sort. Fall Guys va ser un dels jocs més destacats durant el primer confinament de l'any 2020. La gent gaudia moltíssim en aquest joc d'estil humor amarillo, i encara que jo no el vaig poder provar, de ganes creieu-me que no en faltava. L'any passat se'ns va anunciar per Switch, però després de patir una sèrie de retrasos, tenim notícies fresques i bones. Fall Guys ens arribarà, de manera totalment gratuïta, el pròxim 21 de juny, amb crossplay i un sistema per temporades com ja succeeix en títols com Rocket League o Fortnite. Us recomano que us uniu al nostre canal de Telegram perquè de ben segur que hi jugarem força. Metroid Dread va ser una de les revolucions del passat 2021, i compte perquè el joc desenvolupat per l'estudi espanyol Mercury Steam
s'ha convertit ja en el títol més venut de la franquícia, superant els 3 milions d'unitats. Amb aquestes xifres, ha superat ja el Metroid Prime original i se situa en una gran posició mentre seguim esperant notícies del Metroid Prime 4, el qual podria desbancar-lo si Nintendo fa una bona feina i una bona campanya de màrqueting. De totes maneres, aprofitem per felicitar a la Samus i a Mercury Steam per aquesta fita i també esperem que ens segueixin arribant jocs amb tant de potencial. I arriben a ser bonics ja els comandaments pro temàtics, eh? El que us vinc a ensenyar avui és una barbaritat, i es tracta ni més ni menys que l'edició especial en motiu del llançament del DLC de Monster Hunter Rise, Sunbreak, i decorat amb motius de Mal Zeno, el monstre insígnia d'aquesta expansió. El preu del comandament serà d'uns 70 euros, i la veritat sigui dita, si no teniu comandament pro i en voleu un, aquesta animalada de disseny pot fer les delícies de qualsevol jugador. No us ho penseu massa i agafeu-lo, que és tremendo. El passat 11 de maig es va celebrar un nou Indie World als canals oficials de Nintendo. Òbviament, i per no faltar amb la tradició, els fans de Hollow Knight ens van posar el nas i el maquillatge de pallasso esperant el nou anunci de Silksong. Però fora d'això, se'ns van mostrar cosetes bastant interessants. Ho vam poder veure en directe al canal de Twitch, i ens ho van passar la mar de bé, així que us recomano que estigueu atents i atentes a les xarxes per a no perdre-us cap directe. Se'ns van mostrar uns 20 jocs indie, i entre bastanta morralla sí que hi va haver algunes perles com Another Crab's Treasure, Egghead o Gunbrella. Estarem pendents de les notícies que vagin sortint i recordeu que alguns dels anunciats ja els teniu disponibles a la Nintendo eShop en format digital. Visca els indies! Aquesta notícia que us porto ara és curiosa. Resulta que fins fa res, a Xina hi havia un joc exclusiu dels Rabbids, anomenat Rabbids Adventure Party, que bàsicament és un joc a l'estil Mario Party, però amb els famosos Rabbids d'Ubisoft com a protagonistes. Doncs no patiu, perquè si sou fans dels jocs de festa, aquest títol ens arribarà a Occident totalment localitzat i amb un nou nom, Rabbids Party of Legends. A més, la data de sortida és imminent, i en principi arribaria abans del 30 de juny, en format físic i també digital. Si més no, un fet curiós que un joc exclusiu de la Xina hagi acabat arribant al mercat occidental, però estic segur que ens portarà molts riures i hores de diversió en companyia. Tenim un altre Kirby a la Nintendo Switch. Després del gran èxit del Kirby La Terra Oblidada, Nintendo ha volgut obsequiar els jugadors i jugadores que disposen del pack d'expansió del Nintendo Switch Online amb un dels jocs més estimats de Kirby, el Kirby Crystal Shards de la Nintendo 64. Es tracta de la primera aventura en 3D del Kirby, i de ben segur que els més veterans i veteranes us traurà un somriure nostàlgic si el proveu. I tranquils, que si sou pobres com jo, o senzillament rates, i no voleu el pack d'expansió, aquest mes també tenim bones notícies. Del 25 al 31 de maig podrem gaudir d'una versió de prova d'un títol molt interessant, que és ni més ni menys que l'Spelunky 2. Plataformes, masmorres aleatòries i dificultat endiablada que de ben segur ens enganxaran a la pantalla. Gaudiu-lo molt i recordeu que durant els temps de prova els títols solen estar força rebaixats, així que pot ser un molt bon moment per comprar-lo si el teniu pendent. Compte que tenim notícies de l'Alan Wake Remastered. Els desenvolupadors del joc han compartit nova informació, i el resum ràpid és que el joc arribarà aquesta tardor en versió nativa, és a dir, res de cloud version. Sens dubte una alegria poder gaudir d'aquest joc amb gràfics remasteritzats, les dues expansions i el joc base complet. Un títol al que li haurem de seguir la pista, això segur. De moment s'ha confirmat la versió digital, però no s'ha vist res de cap edició física, així que qualsevol novetat que surti la comentarem, com sempre, al nostre canal de Telegram. No cal que us recordi que d'aquí poc es tancaran les eShop de 3DS i Wii U, així que jo de vosaltres correria si voleu comprar algun joc en format digital. I és que hi ha alguns títols que surten realment bé de preu i que trobar-los en edició física avui en dia us pot suposar un bon forat a la cartera. Així doncs, això està tot per avui. Espero que us hagi agradat el vídeo i us recordo que podeu comentar qualsevol inquietud a la caixeta de baix. Us desitjo moltes hores de bon vici, que passeu bé la calor i ens veiem pròximament amb un nou vídeo. Fins aviat, Nintendo Hypers!